Et volem felicitar de part de tot l'equip del Digital Hit. Espero que hagis passat un dia, una nit més ben dit, espectacular aquí a la suite. Home, la veritat és que amb aquest, tot aquest públic que tenim aquí... És fantàstic, eh? És increïble. És el millor públic de la Catalunya interior, la millor discoteca, el millor so... I ara han fet unes reformes que, vamos, està a l'alçada de qualsevol discoteca del nivell de tota Catalunya. Escolta'm, perquè nosaltres... Res, érem aquí a les 12 i hi havia un festival muntat impressionant, bueno, a les 12. A les 12. Des de quarts de 10 hi havia cua allà fora per entrar.